Jo, per exemple, en el meu cas personal, el tema de la racialització doncs, també és un tema molt important, i el tema de la sexualitat, no? En el que és la meva mostra de fragments, que és el títol de l'exposició, doncs hi ha una mica de tot, una mica de tot això. I sobretot com, no sé si dir, trobada de les dues cultures, no? que em defineixen, i al final és una mica mostrar una mirada que no és la que es veu normalment, perquè hi ha molt poca visibilització, i llavors doncs, volia mostrar normalitat també, sobretot. Ha estat un procés molt d'introspecció, no? d'autoconeixement, i jo mateixa m'he sorprès, no? perquè tu vius cada dia i ets conscient d'algunes coses, però clar, fins que no et pares a pensar, i sobretot quan penses com ho puc reflectir en una fotografia, llavors sí que penses molt en d'on ve, per què és així, i com que és així, com es desenvolupa. I treballant el tema de la fotografia, doncs realment acabes coneixent-te molt si tractes el tema de l'autorepresentació a través de la fotografia. I clar, jo per exemple, com a anècdota, em vaig adonar que una de les formes que retratava molt bé aquesta convivència de la meva ascendència amb el que és la meva casa, que és aquí, és a Barcelona, és aquí a Catalunya, i llavors era veure només la meva cuina. La meva cuina anava al prestatge i veies doncs, el típic oli d'oliva, la sal, el pebre, i al costat veies la salsa de soja, veies doncs, el sèsam, o sigui, i clar, no m'havia adonat fins que vaig decidir anar a veure com era casa meva, i vaig veure doncs això, i lo normal que és tenir jo aquest conjunt de coses al meu prestatge. Som gent corrent, de carrer, d'aquí, i ens agradaria, bueno, a mi m'agradaria que la gent veiés les fotos i digués doncs mira, doncs també es pot veure això així, no? I no és aquesta noia que ve de fora, perquè no vinc de fora, o sigui, soc nascuda aquí. O sigui, són retrats d'una realitat d'aquí, i una realitat meva, i segur que també és compartida per moltes altres persones. Llavors, volia que d'alguna manera es veiés d'aquesta manera, que no fos com un animal de circo, no? Per dir-ho.